El senyor Vilardell m'ha trucat emprenyadíssim. Però t'ho puc explicar. Diu que no hi ha manera que li envis els números que et va demanar. Ho sento. He mentit a un client, Mònica. Està ocupada? Sí, estic molt ocupada. Per què sempre prens decisions equivocades? Què? Però atengui. Li he dit que ara no puc. Ja has acabat l'informe? Quin informe? M'atén o no? No puc! Doncs t'hauràs de quedar a fer hores. No puc. Mònica, tens clar el que t'hi jugues? Sisplau. Fas cara d'estar tensionada. És clar que estic tensionada. Necessito aquest informe sobre la meva taula demà a les 8. Per favor. No estàs compromès amb l'empresa. Saps què és tenir compromís amb l'empresa? Perdoni, tindria un segon. Compromís amb l'empresa és deixar-se la pell cada dia. Necessito que m'atengui. Compromís és fer el que calgui perquè l'empresa tiri endavant. Estic buscant una cosa. Prou! No puc més! I per què no plegues? Té raó. És hora de plegar.